Som la Marta i la Cèlia, professores de l'Escola Municipal de Música de Mataró. Més enllà de l'escola de música, jo vinc de la dansa, de l'espectacle i els processos comunitaris. I jo vinc del món de la música, de l'espectacle i de la performance. Us presentem una novetat, una nova assignatura que es diu Creació. Toques el saxo i a més t'agrada moure't? Balles i vols fer-ho amb música en directe? Toques un instrument i a més tens un talent amagat com a compositora. Sempre has volgut interpretar o fer teatre i no saps com fer-ho? T'agrada fer fotos i a més escrius poemes? O no fas res de tot això, però tens ganes de crear amb gent de la teva edat? Sigues pionera i apunta't a Creació. Volem generar un espai que sigui un altaveu artístic pels i les joves de Mataró. Un punt de trobada per deixar volar la nostra creativitat i compartir idees. Doncs això, un laboratori artístic de creació de joves. Joves d'entre 12 i 18 anys, músics, ballarins, artistes, qui vulgui. Doncs, a través de la trobada de joves i de la creació col·lectiva, fent servir diferents disciplines: música, teatre, dansa, fotografia, poesia, escultura... Tot serà benvingut. Ah, i sempre cadascú aportant fins allà on vulgui. Dimecres de 8 a 9. A l'Escola Enxaneta. Per què? Perquè volem generar espais més lliures on poder parlar, reflexionar i crear junts. Sabem que els joves tenim moltes coses a dir. Si ets jove, tens ganes de crear i de fer-ho amb gent de la teva edat, no ho dubtis, vine, aquest és el teu lloc. Segueix tot el que passa a l'escola i apunta't aquí. Ens veiem a Creació. Som-hi. Ara passa un cotxe. Ciao. Què? Torna a passar la furgoneta. Adeu. No és així. Apunta't. Ara tanquen la botiga, saps?